Atención. A ver, som més sisplau. Bon vespre, benvinguts a aquesta activitat ja al número 182 de la Gota Catalana per recuperar la llibertat de Catalunya i reconstruir la nació catalana, on contribuïm a l'esforç que estan fent altres entitats de recuperar l'autèntica història de Catalunya, i nosaltres aportem que aquesta, recuperar aquesta autèntica història ens dona força per poder recuperar la llibertat de Catalunya aviat. Dins, en aquest marc, doncs, aquest és l'acte, com deia, número 182, des de l'1 de gener del 2017, i una altra vegada tenim l'alegria de tenir en Daniel Ibáñez, que ja ens ha explicat tres vegades potser, com l'emperador Carles V, la seva, el lloc on va residir els últims dos anys i on va morir va ser el monestir de la Murtra, a Badalona, i en absolut això que ens explica la història oficial de Just, etc. I avui doncs ens tractarà un altre tema que jo crec que com a catalans ens interessa molt, perquè com que si resulta que el que està boig o la que està boja no estava boja, sinó que era reina, doncs jo crec que això ens interessa. A mi m'interessa personalment, vaja, no sé si algú més se sent també interessat, i potser això explica doncs, que avui tenim aquí una audiència bastant considerable. Doncs en Daniel Ibáñez, a part dels títols d'enginyer industrial, enginyer... Empresari. Enginyer, però quin tipus d'enginyer? Bueno, perito industrial, de l'època de Franco. Perdó, empresari. Historiador i músic. No, i que ha fet una quantitat de coses que millor que no les expliqui, però que el que sí vull subratllar... Els primers que van treballar en microprocessadors a Espanya. Sí, t'explico. Això ja en el currículum ha de tindre un lloc extra. Bueno, no hem vingut a parlar de pan a la boca, no de mi, eh? Jo no estoy loco de momento. Bueno, l'únic que volia subratllar és que la nota que ha enviat com a currículum diu nascut el 12 d'octubre de 1940, raó per la qual inevitablement he de parlar de Colom també, no avui. Sí, un altre dia. Doncs predestinat. Moltes gràcies, Daniel, per estar aquí. Més o menys farà una introducció gairebé una hora, no? I després debat, com sempre hi ha en aquests actes de la Gota Catalana. Benvinguts, gràcies. L'altre dia la Margaret Thatcher, ho sabies, això? Bueno, sisplau, Manel. Té algun esparadrap per posar-li la boca? A veure, primer és de donar les gràcies al senyor Lluís Botines, que després d'insistir molt i reiteradament, deixa'm fer una conferència de jornal. Bueno, ja mirarem a veure quin dia. I al final diu, bueno, va, vine i fes-la. Ala! Bé. No provoquis, val? De tot, et vull recordar que aquesta conferència estava programada pel juny, em sembla, i es va haver d'ajornar per temes de salut, però s'ha recuperat perfectament, doncs benvingut i avui ens ho podrà explicar. Vale. Bueno. Però no comencis ja a complicar les coses, sisplau. Gràcies, gràcies. Bueno, aquest senyor, aquest retrat és el Felipe el Hermoso i Juana la Loca, que ens han parlat tant que ja des del col·legi ja ens explicaven totes les mentides que han escrit sobre aquests personatges. Com es passa amb la rateta? Sí, però adelantar amb la rateta? Ah, espera. Un moment. No. Mal, tu. A la veu. Daniel, un moment. Sí. A la veu. Vale, puja el to una mica. No, que cridi més, jo. Sí, és perillós. Sí, perquè no se sent. Ah. És que no tenim amplificador. Ah. Ara. Ja cridaré més. Escolta, tu pots fer passar pàgines? Sí. Perquè vols que te la passi jo? Sí, jo ja et dic. Vale, vale. Passa pàgines, sisplau. Vale. No te diré, sisplau, cada vegada, sinó no acabaré mai. Vale, vale, vale. Passa-la. Joana estava boja, estava tancada. Això és el que ens han explicat sempre. Més alt. Més alt. Ah. Bé, llavors, a veure,
Hi ha dos tipus d'història, els historiadors oficial, que ells diuen que és científica, i la pseudohistòria, la no oficial, que som els que fem la colla de replegats de l'Institut Nova Història, d'Histocat i la gent que estem per aquí. Llavors els historiadors oficials, els doctors en història, licenciats i erudits, se'n van als arxius d'història, llegeixen una cosa i sense analitzar si és plausible o no, l'escriuen en un llibre sobre Joana la Boja, al cap d'uns mesos va un altre, ho torna a llegir i fot un altre llibre igual que el de l'altre, i al cap de 3 anys va un altre tio, llegeix el mateix i t'explica el mateix. Però, clar, després hi ha gent que venim del món de la tecnologia que llegim coses que diuen, hosti, però si això no m'ho crec, això no pot ser. Vols dir que no m'estan aixecant la camisa? Aleshores, vull fer un advertiment. Aquí, per poder fer aquesta ponència, he hagut de posar molt text, no? A mi m'agrada més les estampes i menys llegir, però si algú que vol, li interessa, em dona el seu correu, li enviaré el PowerPoint i així s'ho llegeix tranquil·lament. No? Llavors, quan un fet no es pot demostrar experimentalment, és necessari utilitzar l'argumentació per abducció. És la inferència per abducció, és la fórmula més comuna, simple, de raonar i argumentar i manejar entre judicis de probabilitat, versemblança i plausibilitat. Això, coi, això és vers... Hi ha, per exemple, 3 opinions. I la naranja d'Ockham diu que si hi ha 3 explicacions d'una cosa, normalment la més senzilla és la veritat. I després pots arribar també a arribar a conclusions pensant això és impossible, o sigui, és versemblant o no versemblant, no? Què és el que actualitzem els que fem, segons els oficials, pseudohistòria? Bé, aleshores, això us vaig explicar el panorama de l'època en què aquesta història es va desenvolupar. No? Tenim a dalt l'imperi romà germànic que el dominava Maximilià I, que era dels Àustries, bueno, jo he posat en català tots els noms, els Habsburg, també dits Àusties, a Anglaterra tenim el famós Enric VIII, aquí baix tenim a França el van ser el francès II, a Portugal el Manel II de Portugal, aquí els reis catòlics, hi havia el papa VI IV, que no sé què, perquè li diuen VI IV, si era quart podien dir VI IV i no VI, més de VI IV, no? Papa IV i no VI IV. Som primer i Manel primer, que és dins primer. És que estic una mica lluny. Aleshores, aquest panorama, perdoneu, és durant és un flash, perquè després, amb el pas del temps, els papes ja van canviar 6 o 7 papes, això canviava molt, ara duren més. Bé, a veure, per poder explicar així una mica com anava això i argumentar-ho de la Boja, Isabel de Portugal, mare d'Isabel, la catòlica, tenia problemes... Estic una mica lluny. Problemes seriosos de salut mental. Isabel de Castella estava com una cabra, també. I llavors, clar, si és la nieta, l'abuela i la madre estan loques, Juana també està loca. Això quadra per aquí, no? Segons, aquí està explicat que van crear un acord d'uns matrimonis de conveniència entre Maximilià I i Ferran el Catòlic. I van casar un fill, Joan, dels Reis Catòlics, amb Margarita d'Àustria, una filla de Maximilià, i Felipe l'Hermoso amb Joana, la dita Boja. Així tinc 2 matrimonis i ja dominarem... Quan els 2 avis marxem, aquí dominaran el cotarro tot aquesta gent, no? Els nostres descendents. Però passa que d'entrada ja el Joan, fill dels Reis Catòlics, era molt delicat de salut i al poc de casar-se es va morir.
i pum, es desmunta el tinglador, perquè ara ja, si el, sempre la descendència de reinat era per homes, ara al morir el Joan, el rei seria el Felipe el Hermoso. Aleshores, què passa? Joana la Boja seria la reina que hauria de portar aquest imperi que crearien. Resulta que, llavors ja estic aquí, a Joan d'Aragó mor el 1497. Isabel de Castella, reina de Castilla. No, el 1600, no. Isabel de... Llàstima és que està el monitor tan lluny que no ho veig bé. Isabel de Castella es mor el 1504. Llavors la Joana de Castella, com el Joan no existeix, reina de Castella. Abans, el Ferran II, una vegada morta, el rei catòlic es casa amb Germana de Foix. Tenia 53 anys i la Germana de Foix tenia... Ja, gràcies, sí. A veure? Sí. Ah, millor, gràcies. La Germana de Foix tenia 18 anys. Aleshores, Ferran II va voler tenir un fill d'aquesta dona i aquest fill seria el rei que governaria durant aquest imperi. Però tant ho va intentar, van tenir un parell d'avortos, però resulta que Ferran el Catòlic va morir d'una sobredosis de la Viagra d'aquell temps, que era una pòcima que es feia amb uns escarabats de la Cerdanya i uns polvos fets amb testicles de toro. Aleshores, clar, hi ha mort Ferran el Catòlic, aleshores, el 1505, no, el 1605 es casa, llavors. Felip el Vell es mor el 1606, o sigui, el van fer morir. Diuen que va, en Burgos, va jugar a frontó, va suar, va beure una aigua freda, que és aquesta aigua que és, li han donat a molts reis per treure-se'ls de sobre, hi ha una aigua milagrosa, que quan un rei o algú fotia rosa, li fotien a dinar, invitaven a dinar, li fotien l'aigua aquesta i pa fora. No sé, ningú investigava a veure el forense, les causes de la mort, res, això no existia. Aleshores, clar, a Joana, segons tot això és la història oficial, Joana de Castella, el 1609, el pare la tanca al Palacio Prisión de Tordesillas. No? Ferran II es mor el 1616, el fill de Joana, Carles I, rei de Catalunya i Aragó. Encara no podia ser rei de Castilla perquè la Joana estava boja, teòricament encerrada i estava viva. Aquí hi ha un problema que tenien por, com el Carles I ja estava delicat i la Joana continua viva i ja grandeta, diu, com aquesta es casi amb algú i tingui un fill, ja caga de pastorets, no? Sí. Bé, però no passa pàgina. Bé. A veure, Palacio Real de Tordesillas. Diu, una de les edificacions més importants de Tordesillas fue su Palacio Real, sede temporal de la Corte Castellana y especial por ser el lugar donde estuvo la Reina Juana de Castilla durante 46 años, ¿no? Molt bé. Convertido en palacio no sé qué es y tal, el van remodelar i van crear un de nou con vistas al Duero. Però resulta que aleshores el centre de la fachada sur havia una torre de planta quadrada con tres cuerpos de altura y corredor en el último que se utilizaba para la vigilancia. Al tanto, amb aquest dato, una torre de planta quadrada de tres plantas. ¿Vale? Tras la muerte de la reina no sé qué, estado ruinoso del tal, y total que el van enderrocar. Primera, si jo tinc, soc molt castellà i tinc un palau on va estar la reina i tot això, jo el restauro, el remodelo, el pinto i tot, però no l'enderroco. Jo, és una idea meva, és una conjectura, per mi que no ha existit mai el Palacio de Tordesillas. Per mi.
Eh? Que Dios me perdone si me equivoco. Vas passar? No, perdona. Perdona, vale. Estàs. Aleshores, diu que en els dies que la Joana des de la seva finestra podia contemplar el pla fins a 4 o 5 llegües, aproximadament 22 quilòmetres, la població de Medina del Campo. El que ha escrit això no tenia el Google Maps, però jo sí que el tinc. Llavors vaig agafar i una nit em llevo i dic, coi, vols dir que pot ser això? I me vaig entretenir. Resulta que si tractem una línia recta de Tordesillas a Medina del Campo, a 10 quilòmetres de Tordesillas està la població de Rueda. I resulta que la població de Rueda, la Tordesillas està a 688, Rueda 740 i Medina del Campo 770. Per tant, si mirava per la finestra hi ha una muntanya que li tapava. Per tant, mentida, impossible. Eh? Aquesta afirmació és falsa completament. És que això els que van a l'arxiu de Ximanques no ho troben, això. Nosaltres sí. Sisplau. Va bé el que em faci passar la pàgina, així puc respirar una mica. Bueno, ara comencem. Dintre de la història oficial, eh? Enero de 1520, carta del marquès de Denia sobre la, del CV emperador, vol dir Carlos V. Al marqués de Denia sobre la conveniencia de que nadie hable con la reina su madre. Al marqués de Denia. Llavors, 5 de marzo, Valladolid... A veure, això és d'un llibre... La Bíblia del Daniel. Sí, que és un llibre de Manuel Foronda i Aguilera, que està... Es diu Vida y viajes del emperador Carlos V desde su nacimiento hasta su muerte. I te diu cada dia on està, amb molta cura i les cartes que fa i on va dinar i on va dormir. I diu, 5 de marzo en Valladolid y Tordesillas. Lunes el rey comió en Valladolid, cenó y pernoctó en Tordesillas. 6 al 9, 8 de marzo en Tordesillas, desde el jueves tanto. Del 9 de marzo en Tordesillas y Villa de Farades, no sé si. Viernes el rey comió en Tordesillas y cenó en aquel lloc. Pasa per Tordesillas y no visita sa mare. A veure, com pot ser que vagi l'emperador Carles I a Tordesillas, estigui tot el mes pràcticament i ningú, i no, mira, diuen, aquí no ho he posat, però la pàgina aquesta te diu el que fa cada dia i no va veure sa mare. Per què? Perquè sa mare no ha estat mai a Tordesillas, això és la meva idea. Del 3 de setembre torna a Tordesillas i allà fan un funeral per seu pare, per Felipe el Hermoso, i no va visitar sa mare, que està malalta. No me lo creo tampoc, val? Tu vas allí i fas un homenatge al teu pare i ta mare està allà al costat i no vas ni a veure ni la invites, oiga, que me la traiguen esposada, aunque sea, però que vea... No. El 24 de gener, tal, el 23 d'agost, està a Valladolid, a 30 quilòmetres de Tordesillas. I va néixer el seu fill Felip II. I no consta que el portés a veure sa mare, que estava allà al costat. O sigui, vengo a traerte a tu nieto para que lo conozcas. No? Pues no me lo creo, tampoc. Aleshores, el 1502, quan encara no estava... Ai, perdona, és el micro, a 1502, quan encara no estava tancada, Felip II, amb un to rigorós, ordena a Joana lloctinent general de Reina de València. Ep, ojo, ja resulta que era lloctinent general de Reina de València. Bé, bueno, una sèrie de datos que ara no em vull estendre, però bueno, li diu al Ferran el Catrí, li diu a ella lloctinent general de Reina de València. Estant viu ell, ella no pintava res, i menys aquí, a Catalunya Aragó. Després de la mort de Ferran el Catòlic, hi ha una carta també dirigida a la reina Joana, dintre del govern de València, i diu, quina carta més rara, que no sabien que Joana estava a Tordesillas. Pues potser van enviar la carta perquè no estava a Tordesillas. No?
Sí, sí, sí. Una más. Carta d'emperador a la reina. Això és sobre el 1522, les Germanies de València, que coincideix amb los comuneros de Castilla. ¿Vale? Serenísima reina, nuestra muy cara y muy amada, señora madre y lugarteniente general. Estem parlant del 22, quan ja estava tancada a Tordesillas. La lugarteniente general del Reino de València no puede salir del Reino de València i, per tant, no podia estar en Tordesillas. I li diu que li dona suport per tots els problemes que han tingut a les Germanies, que els han desobeït, i, però com pot ser que li digui, ja vaig firmar, querida madre tal qual, i està de l'any 1523, que estava en Tordesillas. Com pot ser estar en Tordesillas, ser lugarteniente general del Reino de València? Aquí. Quan diuen que la van tancar a Tordesillas, el Ferran Catòlic li posa com a jefe de segurates del palau que estava tancada al valencià mossèn Lluís Ferrer, capellà que ha escrit llibres, un home molt significatiu. Quan el 1520 ella reclama que la seva filla Catalina li vingui a fer companyia a la presó, no? I aleshores, per jugar amb la nena, porten a Francesc Borja. Francesc Borja, que tenia 10 anys, i ell, la nena, tenia 8 o així. Aquest és un altre fet que a mi em crida l'atenció, perquè com pot ser, quan una persona estava boja en aquella època, deien que estava posseïda per el diablo. El Francesc Borja, el pare del Francesc Borja, bueno, era molt vinculat a la religió i això. Com empeies tu el teu fill a conviure amb la filla d'una boja amb la boja? O sigui, això no m'ho crec tampoc. El 1518 abans, el 1516, quan mor Ferran el Catòlic, el cardenal Cisneros nombra vigilant el duque d'Estrada, en castellà, perquè diu que mossèn Ferrer tractava malament a Joana i a la seva filla Catalina, cosa que no em crec, perquè amb el nivell de la reina i la seva filla, encara que estigués boja, un mariano com aquest, un capellà no la tracta d'aquesta mentida també. El 1536 nombren vigilant de la presó el tercer marquès de Dénia, Lluís de Sandoval, no, mi Santadón, això, Bernardo Gómez de Sandoval i Mendoza, que és el segon marquès de Dénia. Quan va morir, va continuar el tercer marquès de Dénia, Lluís Gómez de Sandoval i Enríquez. Enríquez és el cognom de la mare catòlica, que era Joana Enríquez, o sigui, estan per la família. Això us explicaré, que vaig estar a Dénia per coses de feina, i quan estava amb el director de la terminal de Baleària, i diu, bueno, ¿y qué vas a hacer? Diu, me voy a ver al archivo de Dénia, que quiero ver dónde nacieron y murieron los marqueses de Dénia. Diu, no hace falta que vayas, que yo llamo, que soy amigo de la archivera y tal. Truca, oye, mira, que tengo un amigo, te lo paso. Dic, mira, que quería ver cuándo murieron, nacieron y murieron el segundo marqués de Dénia y el tercero. Diu, no, estos señores aquí no hay nada, eran castellanos. A ver, dic, ¿cómo los marqueses de Dénia eran castellanos? Perquè resulta que los duques el 1599, Carles I es va nombrar, a més, duques de Lerma, que és Castella, però això va ser l'any tercer. No, el duques de Lerma es va fer el Carles I, però els nets d'aquests, no? Sí, sí. Per tant, fals. I han borrat tot el que havia dels duques de Dénia, no? Els marquesos de Dénia. Aleshores, qui va visitar més a Joana la Boja quan estava tancada a Tordesillas? Germana de Foix, virreina de València. Si Germana de Foix era virreina de València,
no podia agafar a l'AVE i anar a la Tordesillas a veure-la a la reina i tornar, perquè és la que més la visitó. Per tant, mentira també. I després diu que a Francesc Borja, duc de Gandia, va ser el que li va donar l'extrema opció i tot això. Aleshores, dona la casualitat que tot el món, tots els que estan al voltant de la reina són valencians. I estava a Tordesillas. No m'ho crec. Siguiente. Això és un manuscrit que he trobat de la ciutat de Dénia. Passa, només és la portada. I aquí diu que, els que controlaven tota l'època de les Germanies eren els marqueses de Dénia, que a més eren... Hosti, no ho veig això. Bueno, és igual. Eren pajes major del rei i controladores de la casa de la reina. Per tant, estic que els marquesos del rei... Els marquesos de Dénia estaven a València quan les Germanies, per tant no podien estar a Tordesillas. Val? I això és un manuscrit de la història de la ciutat de Dénia. Mira, aquesta salta-te-la perquè és sobre el català, però me'l salto, per no donar massa fallesa. Una altra cosa de les curioses. Quan va néixer Joan d'Aragó, els fills dels Reis Catòlics, diuen que va néixer a Sevilla. Val? Però nosaltres sospitem que va néixer a València. Aleshores diu que al nacer del príncipe no havia complit la reina en el període de convalescència i el 29 de julio hubo un eclipse de sol total que se hizo de noche y se veían las estrellas y tal, ¿no? I això, aquest eclipse, traia malos presagios i tal, ¿vale? Ells diuen que estaven a Sevilla, val? Passes? Consultat a l'arxiu de la NASA dels eclipses, resulta que el 1478... juliol 29, fixeu-vos a les ratlles blaves per on es veia l'eclipse. Per València, Sevilla, no ho van veure. No el van tenir, era. Per tant, on estava el príncep? A València. ¿Vale? És que se li van enganxar totes. Siguiendo. Bueno, això ara entro ja amb la meva Joana, que no és l'oficial. Això és un escrit d'Erasme de Rotterdam, del llibre La lògia de la folia. La lògia de la folia. Què és? La folia és del Joan a la Boja. I això està escrit com en aquella època, si segons el que escrivia et cremaven el llibre i a tu darrere, doncs hi havia molts escriptors que escrivien en clau, no? I aquí diu, d'un tal pare em vanto de ser filla. Jo llegeixo bastant malament pels altres, eh? Aquest em va engendrar no pas del seu cervell, com va fer-ho Júpiter en la fosca esquerpa Pales, sinó de la jovenesa, la nifa més graciosa de totes i la més alegre. I no feu pas lligat a ella en una trista unió conjugal, com va néixer aquell Ferrer Coix. Aquell Ferrer Coix qui és? Fill del matrimoni. El Ferrer Coix és la dona que va assistir al part de Joan d'Aragó, es deia la Herrera. El Ferrer Coix és la comadrona, i Coix és perquè era Coix de salut. T'està dient que ella no va néixer del matrimoni que va néixer el Ferrer Coix, que és el seu germà teòric de pare, que va néixer de l'amor de la jovenesa i tal. O sigui, que no era filla d'Isabel la Catòlica. Era filla del rei, però no del matrimoni. Això ho diu l'Erasme. En clau, no? Bueno, aleshores ve l'explicació de la meva Joana. Joan d'Aragó es va casar amb Joan Enríquez, va néixer Ferran d'Aragó. A l'esquerra tenim que es va casar amb Isabel de Catòlica i va néixer Joan d'Aragó, que va morir als 19 anys. Val?
Si anem a la dreta, hi ha un personatge que es diu en Dolça Roig d'Iborra, que després la presentaré. Aquesta senyora, natural de Cervesa, de Cervera, es va conèixer amb el Ferran Catòlic, després ho explicaré. Era una noia molt culta i molt maca. Quan es van casar Ferran el Catòlic i Isabel la Catòlica, aquesta noia ja estava embarassada a Ferran el Catòlic. I va tenir 4 fills. Alfons d'Aragó, que va ser bisbe, arquebisbe de Saragossa, arquebisbe de València, als 7 anys, que als 7 anys arquebisbe de Saragossa no sabia si les hòsties eren rodones, quadrades o hexagonals. El papa va dir que esteu bojos, no el va voler nombrar, però després ho van negociar i els van acabar fent. Però estava excusat del celibat. Va tenir 7 fills, no? Perquè veieu els muntatges que... Però així estaràs forrat de calés, estaràs atès de collons, però no donaràs la llauna que jo vull ser rei perquè sóc el fill del rei, no sé quant. Va tenir una germana que es va dir Joana d'Aragó, que dic jo, i aquesta per mi és la Joana. O sigui, no nascuda del matrimoni, sinó d'un enllaç de l'amor i la joventut entre Ferran i l'Andolça Roig d'Iborra. I després va tenir dues filles que es van dir Maries, però que les van fer desaparèixer, no hi trobar res d'elles. Aleshores, jo dic que la que es va casar amb Felip el Vell va ser Joana d'Aragó, aquesta la meva, la de filla d'en Dolça Roig d'Iborra. Fixeu-vos una cosa, Alfons d'Aragó va tenir una filla que es deia, va tenir 7, però us parlo d'aquesta Joana, que no sé ni quan va néixer ni quan va morir, es va casar amb Joan Borja i Enríquez, tercer duc de Gandia. I el seu fill, Francesc Borja i duc de Gandia, quarta duc de Gandia, resulta que a través de l'Andolça Roig eren parents, era net. M'entens? O sigui, a veure si m'explico bé. Andolça té el seu fill Alfons d'Aragó, arquebisbe de Saragossa. Es casa amb Anna de Gorrea i tenen una filla que es diu Joana, que es casa amb Joan Borja i Enriques, pare de Francesc Borja. I per això el Francesc Borja passa a estar amb Catalina perquè són parents. És besnet del Donça i besnet de Ferran d'Aragó. Això. Per tant, eren cosins o alguna cosa així, no? Perquè veieu com va quadrant la meva. A part de que el pare d'aquest es va casar amb un Enríquez també, o sigui que tot queda per casa. Bueno, aquí veieu l'Alfons d'Aragó a l'esquerra i l'Andolça, que és un retrat que he trobat, diu que era molt maca però molt intel·ligent, i a més es vestia d'home per acompanyar Ferran el Catòlic allà on anava, saps? O sigui que ell, Déu-n'hi-do, I l'Isabel la Catòlica ho sabia, això. Hi ha d'una altra cosa, quan va néixer la Joana, a veure, la Isabel la Catòlica tenia problemes per tenir descendència. Llavors diu que quan en els partos havien d'haver una gent certificant que el fill l'havia tingut la reina. Llavors ella se cobria con un velo perquè li dava la vergüenza que l'estuvieran mirant. Claro, si tu estaves allí no tenies una imatge clara d'on sortia el nen, si era la reina o no, doncs podies posar l'Andolça, tenir la Joana i la reina tenir la Joana, saps? Perquè ella ja va tenir avortos i tot això. Total, l'Andolça era filla de Roig d'Iborra, que eren, quan la guerra dels remenses, la gent que va estar al costat del rei eren rics, com es diu, home, els que cuiden el camp, que no en surt la paraula, els pagesos, els rics, però estaven contra els nobles catalans que tenien allò de la llei de les males costums, i tot, i batallaven per treure-les. O sigui que aquesta senyora va estar molt, sempre va estar posada aquí dalt, O sigui, aquesta senyora va dominar i a l'Alfons d'Aragó volia ser papa i tot això. O sigui, aquesta gent estaven aquí dalt. Siguiente. Bueno, mireu, això ho explicaré així per sobre. És les diverses mentires que t'expliquen
quan va anar a casar-se la Joana la Boja a Flandes amb el Felipe el Hermoso, bueno, t'expliquen una quantitat de mariners i de barcos, 100 i pico de barcos que van anar, i dona la curiositat que Juana la Loca iba en dos galeres genoveses i van anar per l'Atlàntic, i a mi m'agradaria saber les galeres genoveses per l'Atlàntic. I és qüestió que tots els que van anar, tots eren castellans. Menys un tio, hi ha un pare meu que es diu Martín Ibáñez, que anava a aquesta expedició. A veure, passa la següent. Bé, jo crec que van anar per aquí, que per el camino habitual, del camino de los españoles, que això el Manel sap molt. Llavors, València, Palamós, per les illes, aquí, com es diuen, unes illes que hi ha a França, aquí, i després a Gènova. I de Gènova, per el camino de los españoles, a Flandes. Les són... És el mateix, yes. Què? Yeah. Sí, aquestes. I aleshores passa que aquí és una navegació fàcil, aquella navegació, estàs en guerra amb França, al pas de Calais et tiren una pedra i t'enfonsen els barcos, però era una barbaritat. A més, al mes de setembre, anar per el pas de anar per l'Atlàntic amb ja uns temporals i això que no haguessin arribat. Però llavors resulta que el... Passa el següent. Torna a l'anterior. Aquest camí que us el vaig proposar jo, Carles V, està documentat que totes les guerres de la dieta de Worms va fer aquest camí 50 vegades. I totes les històries de les vingudes de Carles I a la península ibèrica diuen que van anar per l'Atlàntic i totes van ser per aquí, perquè era el camí no habitual. Bueno, aleshores, en Víctor Cucurull, no sé els que ho coneixeu, i el Pep Maioles han trobat un document que els que faenaven amb barcos al port de València es queixen a Ferran el Catòlic de que paguen uns impostos per treballar i fer la navegació i el comerç per Mediterrani, però que no el volen pagar perquè han tingut uns gastos per portar la reina a casar-se a Flandes al d'allò. Per tant, per on van anar els barcos? Pues des de València, m'entens? O sigui, que van quadrant les coses. El meu sí. Era una intuïció, eh? Era lògic, eh? El meu, que abans tenia una discussió, recordes? Bé, aleshores, hi ha un poble que es diu Silla, a València, 10 quilòmetres de València, hi ha aquesta torre que es diu Torre de Silla. Torre de Silles o Torre de Silla. He explicat abans que tot està a València. I aquest era, segons el Josep Antic Brocal, que és el historiador, l'arxiver de València, de Silla, ens vam conèixer, ens vam fer molt amics quan li vaig explicar això, em va dir, che, Daniel, això tenia de ser aquí. Vale. Bueno, ja em va donar la clau de la torre perquè mirés el que vulgués. És una torre de base quadrada de 3 plantes, curiosament, eh? Però estava envoltada d'un palau que era el Palacio Prisión, podia ser, no? Però jo dic que Joana estava aquí, però no tancada, estava instal·lada aquí, vivint aquí. I la torre era una torre antiga musulmana, que era una presó, i aquí es veu al costat la capella que hi havia. I això vas, i la torre està, i després veureu fotos als arcs de la capella, i aquests, els fonaments d'això, que això es va enderrocar, han fet a l'Ajuntament de Silla. Però els fonaments estan, no els han arrencat, no els han enderrocat i els han hecho desaparecer, no? Estan, i els han aprofitat. Això és ara l'Ajuntament de Silla. Vale? A veure, la Teresa Baquer i el Pep Maioles em diuen que City, que d'aquestes investigacions que hi ha gent que està treballant, també es plantegen si tota aquesta història on estava, no tancada, sinó instal·lada, Joana la Boja, fos Tortosa. Perquè hi ha altres documents que podrien dins que estava Tortosa i no aquí a la Torre de Silla, que això quadra, això ho va treure un que va donar una conferència aquí l'altre dia, Josep Maria Mandado. Va ser el primer que va dir Torre de Silles i Torre de Silles i sembla molt. Sí.
No, no, ell va dir una cosa diferent. En el seu llibre, el Quixot, agafa allò d'argamassilla i va fer el joc aquest. I quan fa el joc de paraules, en Pamela se li va dir dos, argamassilla, torna de silla. Va influir sobre en Pep. Aquí van estar, abans que jo, van estar el Bilbeny i el José María Mandado. Però no van fer l'amistat i que vaig fer jo amb el Josep Antic Brocal. Passa, sisplau. Tens una foto aquella de l'Arc? Sí, això vendrà, això llegarà. Però això, veieu, l'arc, aquest arc és... Això és la torre de Silla, de tres plantes quadrades, i això és l'arc. Un arc que queda de la... Hi ha una altra foto, em sembla. Sí. Veus, encara? I això, veieu, és a l'Ajuntament, la paret aquella de Totxo. O sigui, això existeix, no l'han entorrocat. Següent. Aquí hi ha unes monedes que surt. A Aragó, la reina i el rei, aquestes les vam trobar tu. Sí, les vaig trobar jo, no, llibres correctes. Bueno, la reina i el rei, la reina i Carles I. I a les de Barcelona, doncs, el primer Carles I i després la reina. I aquí les torres d'Hèrcules, el nom plus ultra, que ara era el plus ultra. El nom plus ultra era abans d'en Colom, que no es podia... deien que després no es podia anar més allà, però quan el Colom va passar i va tornar van dir, doncs ara és el plus ultra, no ve el nom. El que és que totes les monedes de la Corona d'Aragó, l'única que té les illes que simbolitzen Amèrica és la moneda de Barcelona, i llavors el Ramon va trobar, i els de Pamplona també, i els de Sicília també, o sigui que hi ha Sicília, Pamplona i Barcelona tenen aquest escut del plus ultra, que vol dir que eren mediterranis, perquè el no plus ultra era... Bueno, escolta, perdona, Manel, sí. Després ja... Sí, deixa'm acabar, si no perdo el fil. Següent. Vale, fes. Bé, aleshores en Carles Camp es va fer portar, com està fent un llibre, bueno, ja el té acabat pràcticament, sobre l'Hernán Cortés, un llibre que jo he col·laborat bastant també, perquè hi ha una pila de coses de l'Hernán Cortés que no poden ser veritat. Doncs aquest llibre hi ha una col·lecció de documentos cortesianos que es van editar en el, parlant del Hospital del Niño Jesús que va crear el Cortés a Mèxic. Val? I aquí hem trobat el següent, que remata el que us estic explicant. Siguiente. Vale. Resulta que aquí hi ha... Està tancada a Tordesillas, no? Però aquí tenim 22 cartes escrites per la reina Juana, tancada a Tordesillas, que posa que soy la reina i diu capitulación de la reina con el marqués del Valle, que el Hernán Cortés era marqués del Valle, para el descubrimiento del Mar del Sur. Madrid, noviembre del 1529. Com pot ser que sigui reina si està boja i no pot ser reina? I com pot ser que escrigui el Cortés tancada a Tordesillas, estant boja i siguent reina, i li doni ordres al Cortés? De què parlem? És reina o no és reina? Mana o no mana? Una altra carta. Cèdula de Carlos V i la reina Joana a l'Audiència de Nueva España, no sé què, no sé quantos. És que un veig, de... Madrid, Valladolid, no, Madrid. Madrid, 11 de noviembre. Bueno, tampoc cal que entrem en el que diu la carta, però fixeu-vos-hi. Madrid, 18 de noviembre del 29. Què posa aquí? Torre de la... Torquemada, no, Torre de Laguna. Torre Laguna, el tal del 1500... Perdoneu, però... 1530. Ho tinc molt lluny i no ho dic. Torre de Laguna, 22 de març. Aquest és de Madrid, 12 de juliol. Això, si ho llegiu vosaltres, millor que jo. Madrid abans del segle, abans del 1630, això què és? Sí, Madrid existia. Bé, aneu mirant. No era la capital, però existia. 183, continua. Un poble? Passa. La Villa de los Invadores, que hi havia. I sentit això. Veieu vosaltres mateixos les dates? Carta d'Hernán Cortés. Aquí l'Hernán Cortés li contesta.
I la carta, que està, la tinc la carta, posa reina, su majestat, no sé què, tots els respectes i tal, eh? No. I a totes al final posa jo la reina, o sigui, doncs això, a veure que m'expliquin com es menja això. I hi ha una molt important, veus, aquí a Valladolid hi ha una diferents, o canya, passa una altra, que hi ha una que és molt important, aquesta. Aquesta del 231, cèl·lula de la reina Juana a Hernán Cortés, la reina Juana a Hernán Cortés, en què lo desautoritza a nombrar tenientes de capitán general. Però diu Barcelona, 20 d'abril de 1533. I això quadra perfectament, perquè el 1 de maig de 1533, el llibre de Manuel Foronda i Aguilera posa que tota la cort estava en Barcelona. Estava l'emperadriu, va venir primer, i el Carles I va baixar amb el duque d'Alba per el Camino de los Españoles, van desembarcar a Roses i per costes vinieron a Barcelona a encontrarse con la emperatriz que estaba en Barcelona. Però les postes és un descobriment teu, eh? Sí, bueno, això ja és una altra conferència. Llavors, el dia 1 de maig, a la Catedral de Barcelona, tota la cort, el Miquel May, que era el secretari de Colom, ai, de Carles I per Catalunya, i el de... Me surt el nom. El de Dèmia? No, no, el... El policia, un policia que ha hagut ara... Bueno, és igual, no me'n surt el nom. De los Cobos? El de los Cobos, que era el secretari per Castella. El bisbe de Barcelona, Joan Cardona, amo de la Torre Pallaresa, que està al costat de Sant Jeroni de la Murtra, van fer i vecino... Ui, com estic? Tiziano Vecello, pintor, van fer Conte Paladín... Tiziano Vecello, sí. Conte Paladín, que vol dir el pintor de la cort, a la Catedral de Barcelona. I després, el dia següent, al Born, van fer una gran festa. Total, que diuen que Tiziano Vecello pintó a l'emperatriz de memòria... No, sacándolo de un cuadro de un alemán, quan feia 3 anys que era morta. I això no és veritat, perquè estaven a Barcelona i es van tirar 3 mesos a la Torre Pallaresa, que hi ha que el Carles I va fer la Torre Pallaresa a Castell i està al seu gust allà i la de l'emperatriu, i van tenir 3 mesos per pintar-la de davant i de darrere i de costat, no? I no, la pintor, per no dir que la va pintar aquí, eh? O sigui que el que no diuen aquests llibres és que estava la Joana, però resulta que amb aquesta carta sé que també estava la Joana aquí. Val? Claro, amb això enquadra, perquè està aquí el mateix dia que està tota la corte. Claro, estava ella i la sogra, ai, la nora, va, la nora, la jove. Està tota la família, tota la corte se reunió en la Catedral de Barcelona el 1 de maio. I Isabel de Portugal, no era Isabel de Portugal? No, sí, era Isabel de Portugal. Que el Francesc Borja es va casar amb la dama de companyia d'Isabel de Portugal. O sigui, era sant. Abans de ser sant, home, es va santificar després. Bueno, no sé si hi ha més cartes, continua. Ah, perdona, sí. Aquesta carta diu... La reina, Marqués del Valle, pariente. Diu pariente, li diu pariente. Pariente, està subratllat en vermell. Pariente nuestro, capitán general. Sí. Això del pariente quadra amb l'Hernán Cortés, que deiem nosaltres, que era pariente del Joan, i aquí el senyor Filla també ho sap, això. Sí, sí, sí. Eh? Selmo, que tú sabes mucho de eso. El de Aragón. Claro, le dice pariente a Cortés, ¿eh? Que tú estás metido en este jaleo. O sea, que yo, para mí, aquesta carta es importantísima, ¿no? Y me parece que se ha acabado, ¿eh? Sí. ¿Eh? Vale. Pues eso es lo que os quería explicar. Si algú vol els datos que li envien d'allò, pues ya está. Yo gracias.
Muchas gracias. En aquelles monedes que vaig trobar jo, en el llibre d'en Feliu Valencià, saps? En Feliu no sé quantos, això està de llibre d'en Valencià. I tenim un senyor que va venir a una conferència a la Universitat Nova Història, que es va presentar el llibre, vaig comprar el seu llibre, no m'ho agrada el seu nom, però és un tio bestiat. I després de cuidar-lo, que aquest Felip, el que jo he agafat per fer-ho d'allò, diu, és molt l'arri d'Espanya, eh? Vull dir que... Diu, però sí, però les monedes són les monedes, eh? Però vull dir, diu, vés a cuidar-lo amb el que diu en el text, perquè és molt anticatalà, i jo he anat seguint els seus llibres i som d'aquest que ens ho va explicar. Parlant del Felipe el Hermoso, estem convençuts que no va morir a Burgos jugant a Frontón, perquè a Burgos no jugaven a Frontón. Podia ser que morís a València o a Barcelona. Això el Pep Maioles, això ho han investigat més. No? És que és un embolic tan gran, el de la Joana. És dos, no sé, a més de ser dos cares per una persona, són dos persones per la misma cara. Llavors, que dius, bueno, però quina era la de veritat? Com pot ser que a Castella s'han muntat una Joana castellana i boja, i aquí ens han muntat, perquè, claro, ella sempre diuen Juana de Castilla. Que coi, era Juana d'Aragó, perquè era filla del rei catòlic i d'algú que no era de Castilla, era una dona de Cervera. Però no? A Aragó no podien anar les dones, això ja ho saps, que va passar amb la Berenguera, el fet de que a Espanya no puguin governar les dones ve més de la corona d'Aragó que no de la corona de Castella. La corona de Castella hi ha hagut moltes reines, en canvi. No, ho has dit al revés, eh? Que ve més de Castella que hagin pogut reinar dones. No, no, que no hagin pogut, la rei sàliga que tenim, sí, sí. Que la Isabel II va manos blanques no fent de Florida Blanca i els carlistes i tot això, és una herència de la corona d'Aragó. Potser m'he expressat malament, però faria el mateix que estàs dient. O sigui, coi, que no podien manar dones a la corona d'Aragó, però on ella... Doncs pues ara manen molt, eh? Sí, sí, demanaven, però li van regalar la corona en Ramon Berenguer IV, perquè havia, doncs, el primer, li fan parir una hereva de la corona i surt una dona. I Aragó no podia manar una dona, entens? O sigui, li han de posar... En Castella ja han manat, hi han hagut altres reines. Perdona, mira. Sisplau, feu un cinc, poseu aquí l'email que vulgueu rebre el PowerPoint. Sí. Escolta, deixeu-me que ara que hem parlat d'algú, mira de tirar enrere aquella que m'he saltat una per no allargar, com veig que... No sé quina hora és. No, tenim temps. 3 per 9. Això de les cartes, molt bé, eh? Qui ho va trobar, això de les cartes? El Carles Camp. Li han portat de Mèxic. Aquests llibres me'ls va donar i dic, hòstia, sí que hi ha 22 cartes. Aquesta? Sí. Això m'ho he saltat, però ara com veig que hi ha temps, una mica per donar... Tu, Lluís, això t'agradarà perquè és del català. Daniel, allò que has dit que primer a la rei, després a la rei, les monedes, una està a la dreta i l'altra a l'esquerra, això no m'hi havia fixat, i és molt interessant, perquè diu qui té prioritat, que a Barcelona tenia prioritat Carles sobre Joana, i a Aragó, en canvi, tenia prioritat Joana sobre... Això és interessant. Aleshores es diu, hi ha un llibre que es diu Epítome Histórico del Portentoso Monumento y Santuario de Nuestra Señora de Montserrat. Això ho va escriure un portuguès, no, ho va escriure, ho va escriure, com es diu, aquí ho diu... El Serra Postius és el que... Sí, a Pedro Serra Postius, i diu, el que diu, bueno, el primer tros és... Sí, em sent ara? Sí. El primer tros que he posat és el del censor del llibre. O sigui, per publicar un llibre, el censor havia de dir no, aquí no hi ha cap bestiesa i certifico que es pot publicar. I aquí el que diu és que no he encontrado nada que vaya contra la fe i tot això, 1742. Val? Aquest senyor diu, i diu que fa referència a Los Anales d'Aragón, del... Bueno, és igual, ja em sortirà el nom. Diu, es de notar que habiendo pasado más de 300 años que había muerto el último conde de Barcelona, Ramón Berenguer IV,
aún hablaban y escribían los reyes y sus sucesores en catalán, porque era la lengua de la corte, de la que en los dictados y cartas usaban siempre los señores reyes. Tanto. Vol dir que a l'època, parlant de Ferran el Catòlic, a l'època de Ferran el Catòlic, l'idioma de la corte era el català. A mi m'agradaria veure quan anaven, era una corte itinerante, que anaven a Tordesillas parlant en català, don Déu, o sigui, com s'ho muntaven. A mi m'agrada ser cristiano, li deien al rei, no? I diu, la cita que continua. I diu, i per esta raó no era solamente el català, el cortesano idioma de Aragón, y de otras partes de España, natural de los reinos de Valencia, Murcia, Mallorca, Menorca, Ibiza, Cerdeña, sino que se extendió en varios países que los conquistadores adquirieron como los señores reyes de Aragón. Italia, Nápoles, Sicilia, parte de África. Y resulta que, digo, más a continuación, digo, que habían reyes europeos y componían poemas en catalán. O sigui que, ei, però és que llavors la Joana la Boja parlava amb son pare en català, i Ferran el Catòlic, l'idioma de la madre, si diu que és l'idioma matern, no? Doncs aquí, la corte, escolta, què passa? Quan Carles I va venir a la península ibèrica, perquè el d'Espanya no existia, quan va arribar a Castella, el van posar a parir, perquè no hablava ni una palabra en castellano. Solo hablava en francès, no? Però quan va entrar per Lleida, ningú va dir res, perquè el tio diu, bon dia, ja sóc aquí, no? Home, no, és que havies d'anar al que t'anava a dir. Sí, a veure, el primer rei castellà qui és? De la corona d'Aragó. El d'Antequera, sí. Hi ha un senyor Maño, que per la història de la pòlvora, va presentar, tinc el llibre ara, al final li puc dir, però el vaig comprar, que em van cobrar 60 euros... Perdona, el de... Era Zurita, el de la... Los Anales d'Aragón, era Jerónimo Zurita, el que aquest parla d'ell, que no m'ha sortit el nom. El Zurita, el que ens ha arribat és en castellà. Però el senyor comandante... de artilleria, fa la història de l'artilleria espanyola i ho presenta a la Real Acadèmia de la Història i un d'aquests doctores diu, bueno, és que este comandante, Arantegui Sanz, nos dice que toda la artillería es de la corona de Aragón. Pero claro, como él es aragonés, pues claro, nos dice eso, ¿no? La corona de Aragón, Barcelona, Catalunya, tot això. Y nos presenta todos los documentos que los saca del archivo de la corona de comptos, de cuentas a Navarra. Y los imprimeixen todos, están todos en catalán. Todos los documentos demanant armas para el setge de Balaguer, que va fer que pogués manar, porque si no arriba a guanyar la batalla de Balaguer, el d'Antequera, no sé com en Rosco, es parla de que hi va haver un procés de cas que li va donar la legalitat. Jo tinc un article fet des de fa més de 12 anys que va manar, el compromís de casc o les bombardes. I el Jaume, el Jaume Marbà, diu, nano, en Franco, què tenia? La legalitat? No, la legalitat la tenia. Tenia els canons. I per què va manar? Perquè va tenir els canons. Ferran d'Antequera tenia la legalitat, li va donar el compromís de casc. Però hi ve un senyor d'Urgell, que es fot amb el setge d'Urgell, i si no li arriben a enviar totes aquestes bombardes que l'Arantegui Sanz ens envia tots els rebuts de les bombardes i estan tots en català, per això que tu dius que la llengua de la corte està en català, si no arriba a guanyar el setge de Balaguer, no es fot un rosco. I diu, en Rovira i Virgili diu, el compromís de cas fet a base de suborns i mentires, no? Està tot muntat. Això ja vaig fer una conferència a Balaguer, jo, d'això. Sí, però és que el compromís de cas no té cap importància. Doneu importància al compromís de cas. Jo us dic que la importància no és del compromís de cas, és l'excusa. Perquè si no hagués guanyat la guerra, Ferran d'Antequera no hauria manat. Això ho estic dient jo, com ho diu el gilipolla de Manuel Catarila, no em fotem cap ningú a Catalunya. Això ningú ho ha dit. A qui no ho diguis, això, eh? No, escolta.
Aquí diem que parles molt gilipolles. Que se'n va manar va ser perquè va guanyar la guerra. De totes maneres, l'important és el concepte que es tenia en aquella època de qui era el que oficialment s'ha anomenat Corona d'Aragó. Abans s'ha exposat aquí un exemple que era d'una cita que era del Berenguer Cebrià o alguna cosa així, sí, que sortia aquí. Doncs ell diu que la repoblació de Màlaga i de Granada, em sembla, o de Córdoba, a tots els que venien de la Corona d'Aragó se'ls anomenava catalans. Siguessin de Mallorca, siguessin de les Illes, siguessin de València. És a dir, que quin concepte n'hi havia llavors? Com ens hi coneixíem a nosaltres dos, com catalans? O sigui, però no únicament els d'aquí del Principat. És una mica, jo sempre ho comparo, el concepte que n'hi havia llavors del que és català, com el concepte que tenim nosaltres ara dels britànics. O sigui, era un concepte de... tant se'n fa de la nació que fores. O sigui, venies, eres un britànic, eres un català. O sigui, fores de... Fora, ja la documentació de l'època, el Berenguer Cebrià que tu que has posat, ja ho dic. A Granada hi ha una població que es diu Castelldeferro. No, és Almeria. Castell de Ferro. Almeria. Vols dir? Bueno, està al costat Castell de Ferro. No sé. Bueno, el cas és que tu mires a internet, a Wikipedia, i diu és un nombre que parece que proviene de l'àrabe. A veure, si se n'han fins a sa mare. O sigui, Castell de Ferro viene de l'àrabe. Queda amb aquesta data. No li feu cas a la Wikipedia. Ara, últimament, s'ha fet una gran notícia que han descobierto a un funcionario del Ministerio de Defensa que se ha introducido en la Wikipedia catalana y ha borrado lo del 1 de octubre en Alcarràs. És una núvol de fum per dissimular. A la Wikipedia, els administradors de la Wikipedia en català són els que es carreguen totes les coses independentistes. No fa falta que vingui un del Ministeri de Defensa, us ho dic jo. És així, punt. Aviam, és la mateixa columna de cortina de fum que es va fer, es pot dir, de falsa bandera, com li vulgueu dir. Quan fa 50 anys que a Espanya, això ho vaig dir amb un enginyer de telèfon de Telefònica, es controlen totes les conferències amb un teclat i en quiero ir este teléfono. I fa 30 anys, més o menys, va sortir la gran notícia, la recordareu, se descubren unos pinchazos de cables encima del techo en unas obras que pinchaban los cables de Erri Batasuna. No feia punyetera falta. Va ser per despistar, per fer creure a la gent que per espiar Erri Batasuna feia falta punxar físicament el fil de coure. És una mentida. No fa falta que algú toqui des del Ministeri de Defensa la Wikipedia catalana. Ho toquen des de dintre de la pròpia Wikipedia els administradors. O sigui, és una falsa bandera total. Una pregunta per aquí, les que no heu parlat, perquè hi ha algú que parla molt. Jo soc el que parla. No, jo no dic res. Alguna pregunta? Home, no. Que li deixeu. De juntar i acabar-ne l'ús de la llengua catalana. Fa 4 dies parlàvem que els pescadors de bacallà, que teòricament eren bascos gascons, parlaven en català. Les obres de tres erudits molt importants en tota la literatura mundial o universal, Petrarca, Boccaccio i Dante Alighieri, van escriure les seves obres en la llengua provençal. Digue'm quina diferència hi ha amb la llengua provençal i el català. Diuen toscà, el toscà, el Dante va ser toscà. Sí, va escriure, ja en l'infern Dante posa 20 estrofes en provençal, però no vol dir que tota l'obra, de fet van fer famós la... I no era la llengua toscana, perdona, era la llengua de Florència. En aquell moment Pisa i Siena eren més grans que Florència. Florència no arribava al mar, estudieu els meus articles sobre el tema, que la Toscana, a l'any 1000 la Toscana era el que és avui dia la Toscana. En l'any 1529 la Toscana no existia com a tal, es crea a partir del pacte amb Carles V. Pisa era la Toscana i era més gran que Florència i no parlaven el toscà, no parlaven el florentí. El dialecto de Pisa era diferent del dialecto de Florència. Però Manel, el dialecto de Pisa de Florència era molt semblant. No, el de Pisa era més semblant al català.
Ja m'he mirat el directe de Pisa, home, coi. Bueno, jo volia dir una altra cosa. Sí. Això... Jo recordo que Felipe Alarmós, Felipe Alarmoso, un dia estava a Barcelona... Felipe el Vell. Felipe el Vell, va tenir que anar fins a Mataró. Us ho vaig dir, això. I va anar amb vaixell. Un moment, sisplau, un moment. Clar, abans de a veure, per anar d'aquí a Mataró, per pista forestal, per la Maresma, has de travessar 8 rieres, que a vegades abans podien ser caudaloses, i tardaves un mig dia. Vull dir que ens hem d'imaginar el que esteu dient, que la navegació, que tot era per mar, que tot el que es podia fer per mar es feia per mar. Sí. Llavors hi ha hagut un moment que m'has dit que va venir algú a Barcelona i va baixar a Roses. Roses, no? I va venir per Postes. I on te va baixar, Roses o on? A Roses. A Roses. I de Roses va venir a Barcelona. A veure, el Carles I i el duque de Alba. Vale. Per Postes. De perquè... Roses a Barcelona tardes 2 dies en pista forestal. 2 dies tardes. Bueno, però és que havia Postes i havia ja fet... No, o sigui, a Castella no tenien Postes. Aquí sí, ja era una carretera i anàvem parant cada 30 quilòmetres. La Via Augusta la van fer els romans, sisplau. Sí, sí, home. Sí, sí, però la Via Augusta es va fer. Mira, ara no me'n recordo. No me'n recordo. No, existia sempre la Via Augusta. Ara la mira, ara... La Via Augusta no me'n recordo, sempre. Però això al meu llibre surt i està posat quan van baixar del vaixell i quan van arribar a Barcelona. Te posa tot el recorregut pas a pas. Sí, sí, però jo només vull dir el concepte de que hi havia molta més navegació del que ens pensem. Sí, bueno, per dir, per aquí... Però no es diu el que van anar a fer a Mataró, que és el més important. Què van anar a fer a Mataró? Vidre, no? Digues. A veure, el fort de l'Ida de Mataró, perquè el Ida de Mataró era famosíssim en el món entero, i Ferran el Catòlic li va regalar a Isabel la Catòlica 300 vasos de cristal en los hornos de vidrio de Mataró. És una conferència meva, si vols ja la faré un altre dia. Aquesta i 7 més. Les aprofita totes. No, és que, a veure, el concepte és el mateix que l'arribada de Carles aquí, que diuen que li van rebre amb una baralla de taronges, baralla de taronges allà al... No, no, si això... No, per això... No, quan van... Diuen que van entrar per... Van entrar per... Laredo. No. Dijeron Villajoyosa. Villaviciosa. I les recibieron con una batalla de naranjas. Si fos de pomes, encara. I després fueron... I fueron a Ribadesella per un camino... casi árido y desértico. Y Asturias es tot verd, des de l'avió, és el tot verd i només les carreteres grises. I les xiques hi van disfrazades de morisques i xillaven o morros en la costa. Morros en la costa allà al Cantàbric. I amb la meva dona que està aquí, i Antònia, vam anar a Villaviciosa, que és a Villajoyosa, que és Alacant. I per allà vam pujar per la riba del riu Sella. Riba de Sella, la ria... La riba del riu Sella. Sí, Sella, que és àrid i quasi desèrtico, no? I tot quadra. I d'allà vam anar a Sella. I després aquest senyor i jo vam anar a l'Arxiu de Cervera a trobar que el governador de Barcelona envia a Cervera una ordre de que organitzin processons per l'arribada del rei Nostre Senyor, que arriba per Laredo, no? I vam anar i vam trobar la carta, que la tenim fotografia. Això és curiós, deixa'm explicar l'anècdota, perquè ja vaig anar-hi amb aquest Mariano, que va ser, i no ho va organitzar. Diu, acompanya que anirem, perquè resulta que hi ha un tio, el llibre del duque aquest, com es diu, el teu... Manuel de Foronda i Aguilera. Foronda i Aguilera diu, he localizado todos los días de la vida de Carlos V menos 7 días que me faltan 7 días. I quan emprimes el llibre li envien un e-mail de 1904, l'e-mail de l'època, el librero, el bibliotecario de la universitat, de l'arxiu de Cervera, diu, he encontrado los documentos de esos 7 días en Cervera. O sigui, diu que pum, i anem ràpidament. Això ho van, l'e-mail era de 1904, en Picapiedres, devia
set. I aquest dia ja anem, quan cada dinar, tot el dematí, aquest, ho deixa anar a mi, que tal, li foten una pila de legajos, amb unes carpetes i tal, i va separar, diu, a veure, el que és important és això d'aquí, aquí les fiestes, el no sé què, no sé què, d'això són marianos, i es passa tot el dematí, i el dia quan he quedat a internet, i a la tarda, no ho trobo. I a la tarda arribo allà i li quedaven aquestes dues carpetes que havia separat al costat. Diu, és que m'ho he mirat tot i no hi són aquests documents. I que aviam, Mariana, si ve l'emperador aquí, no fotré una festa de mil pares de cojones, doncs mira en l'arxivo, en la carpeta de les fiestes, a veure què hi ha. Ja, ja està. I mira la carpeta de les fiestes i van sortir els documents. Això us explico una anècdota. Quan vaig fer el llibre, vaig posar que al Palau de la Música, a l'hemicicle, al fons, hi ha el toixó d'or. I dic, coi, a Sant de què el toixó d'or al Palau de la Música? Total, me'n vaig anar allà i dic, escolti, voldria veure els plànols del Palau, perquè vull saber per què està aquí aquest escut. I aleshores, aquí també, tots els plànols del Palau me'ls van posar sobre la taula. El dia següent me'n van dir, vingui demà. I llavors dic, a veure, això és la part ornamental, no cal que miris les estructures perquè vaig al final, a la part ornamental. I als 5 minuts vaig trobar que deia que en homenatge al toixó d'or de 1519 a Barcelona, l'única que s'ha fet fora de Flandes, el Puig i Cadafal, no, que era aquest, el que va... va posar el toixó d'or allà. I dic, bé, ja l'he trobat, vaig fer les fotocòpies, diu, escolta, diu, aquí ve gent i estira, i vostè els 5 minuts i ho troba. Dic, home, per què he anat, com va fer ell, a tiro hecho a les festes, jo vaig dir, ornamentació, i papa, i tot de pedretes i allò, no? Hòstia, però m'han tractat collonut, eh? Home, ja, a més a més vaig descobrir, gràcies a tu, vaig descobrir un dels documents que anàvem mirant, perquè jo tinc la teoria de que els coets s'han inventat a Catalunya. Bueno, tinc una sèrie de proves amb Jaume I, però resulta que en anglès rocket viene de l'italiano roquetta. I roquetta què és? Una roca filosa. I Jaume I diu que van fer unes fletxes en forma de roques filoses. Però la paraula coet en català no existeix a cap document dels segles 13, 14, 15, que és quan haurien de ser-hi. En canvi sí que hicieron una fiesta de luminàries. Quan va venir en Felip el Bello amb la galera a Mataró, quan van arribar els van fotre una festa de luminàries. I una fiesta de luminàries. I una luminària, ja ho vaig explicar en l'altra conferència, és una cistella que s'hi foten teies enceses a dintre per fer llum a les cantonades dels carrers. Però esclar, aquí vaig trobar el cos de les luminàries. Vam trobar el cos. I és que valien un colló. O sigui, perquè eren focs d'artificial. Més del sou d'un... Sí, això ho vam trobar a Cervera. Era el que li rentava el cul al rei. El rei Rol Real era el que ajudava el rei a anar a cagar. I aquest paio tenia el sou més alt del regne. Doncs una festa de luminàries era més cara que això. Per tant, i llavors vaig trobar al final de que hi ha un tio, el Guicciardini, que hi ha, hi ha dos historiadors de les guerres d'Itàlia que diu «Y partimos para Venecia, para la fiesta de luminàries del Salvador, del mes de agosto, que hay que ver cómo fueran las luminàries en el aire cruzando la bahía de Venecia». O sigui, però al final, no podien ser, les luminàries que vaig descobrir a Cervera, resulta que a Catalunya els coets n'hi ha luminàries, i per això no tenim coets ni luminàries. Després el Werner von Braun va venir després dels catalans. Una cosa, m'he recordat que hi ha exemplars del llibre del Daniel, La mort de Carles I a la Murtra, al monestir de la Murtra. Una cosa, jo tinc, si de moment no hi ha ningú més, aquí surt i es dona per evident, i no he trobat cap reacció, que Isabel la Catòlica, la seva mare ja estava deficient mental i ella boja. Jo recordo haver llegit, però després no he estat capaç de trobar-ho, un historiador castellà d'aquests coneguts dient si hubiese existido la eugenesia cuando en tiempos de Isabel no habría existido Isabel la Catòlica. O sigui que un historiador castellà deia que estava boja. No? Es pot desenvolupar una mica això, una mica més, que estava boja? Bueno, perquè aquí surt, al començament, surt la mare ja deficient mental i ella boja. No, la mare d'Isabel ja era boja. Sí, que un dels arguments teus és, si no, com que no és filla,
no és bé per aquesta branca, no ve per aquesta banda, no té per què estar boja. Pots argumentar una mica més això que estava boja i saber-la que tot... Bueno, és el que diuen la història oficial. Hi ha els hereditaris de la bogeria, això. Sabeu que Juan Carlos sí, però, Rivero es fa uns anàlisis anuals i veia sí, el preu perquè Felip V estava boig. Però el preu que Felip V estava boig, que és hereditari. Ell es parla de la part hereditària de la bogeria. Sí, bueno, però la bogeria també ve d'una altra cosa. Totes les monarquies es casaven entre ells. Bueno, sí, la cosa guinetat. Lluís I, perdona per allò de Lluís, el van haver de matar perquè estava com una cabra. És un rei que no consta en els llibres d'història, és l'hereu de Felip V. Va tornar. Felip V es cagava per als llits de palau, però estava... hi ha detalls molt de bogeria, que són hereditaris. Quan va morir, les ungles dels peus medien 30 centímetres. Dormia durant el dia tot tancat, del sol. I a la nit és quan es posava pell. Quan es posava a cagar per sobre els llits? No, pot tancar, li deixaven el menjar fora i quan ell li semblava, obria una mica la porta, entrava a menjar i menjava quan li semblava. És a dir, com una cabra. Un individu que estava... Allà. Però és que amb això de... Ja a l'època hi gent, diguem, supostament castellana, perquè el de Castella, això és com l'invent dels àrabs, no ha existit. El pare era l'existit. La mestra de Mestalla. El pare era necessitat, no? És a dir, Felip II era l'assassí. Jo volia... Quantes dones casades amb ell va matar? I quantes criatures fills d'ell va matar? A mi el que m'han casat és que tingués la Isabel problema de descendència com el seu germà, en teoria, a la Beltraneja. Sí, és que la branca d'Isabel la Catòlica hi havia problemes de descendència. Hi havia un que li deien l'impotente, no sé què, un parent seu. És que eren trastàmeres tots, eh? La banca d'Isabel la Catòlica eren trastàmera igual que eren els de... El d'Antequera, eren dos branques. Hi ha Joan II de Castilla i Joan II d'Aragó, que hi ha un de història que diu que igual era la mateixa persona. Sí. Joan II, Juan II de Castilla i Juan II d'Aragón. Joan diu que era la mateixa persona. Sí, ho diu això aquí, no me'n recordo. L'Ivan. És la mateixa persona, eh? Home, és que n'hi havia tres Joans a l'època. O sigui, el de Portugal... No, Castella, Portugal, Castella i Aragó han nascut el mateix dia, del mateix mes, del mateix any. O sigui, és... Tot això s'ha de revisar i hem de fer-ho. I també el tema de Ferran, que molt probablement Ferran el Catòlic en realitat tampoc sigui, no sigui un trastàmera, sinó que vingui de la branca, no d'aquí del Principat, no de, però sí que ni de València, ni de, però sí que de la branca italiana. Bueno, però Ferran el Catòlic... El tal Ferran II de Nàpols, que també per aquí és... Que per això, que per això està el com no, se'n diu, aquest que li va... Coño, el del Principito, el Príncep, el Maquiavelo, per això el Maquiavelo també... Per què? Perquè és de la seva terra. En casa que pugui ser aquest, però abans en un que... moment vaig veure unes monedes i vaig veure, però això fa un munt d'anys, unes monedes i uns quadres d'aquest Ferran II i els velles i dius, hòsties, doncs sí que s'hi sembla, sí que podria ser, però això et parlo de fa... Bueno, jo crec que hem d'anar revisant... Uns 15 anys que ho vaig veure això. Revisant i recuperant l'autèntica història que ja sortirà. Escolta, una cosa, Lluís. Sí que era d'una branca aliena, però no era de la... No, però de l'aliena no. Era cosí de... Bueno, però d'italiana, no de... Però dins d'aquest lloc d'idea, d'història, no en tinc pràcticament idea i vaig xupant alguna cosa de vosaltres, sempre m'ha sorprès des de fa uns anys que suposadament la dinastia Trastàmera aconsegueix una nova corona i mai més es diuen Trastàmera. Bueno, sí, això van anar a Trastàmera. Bueno, vull dir que aquesta pot ser una explicació.
Però vull dir que és un interrogant que tinc aquí. Per què si agafa, en lloc de fardar de que tinc la corona d'Aragó, resulta que es passa a dir Aragó. Una coseta més, un detall. Que amb tot això que he anat sentint aquests anys, això de Felipe l'Hermoso, sí, era Felip el Vell, en B alta o en B baixa? En B baixa. No, en B baixa. En B baixa. No. En B alta. A veure. De belleza és en B alta. I per què he sentit jo que deien Felip Vell? En català és vell. Vell en B baixa és viejo. I en B alta és guapo. I era guapo o vell? Era guapo. Vell no, el van matar enseguida. Jo feia una pregunta. Jo això no puc discutir perquè no tinc ni idea de català, perquè vaig estudiar en l'època de Franco. Jo perquè... I perquè jo he sentit això de Felip Vell Gelós. Com? Felip Vell Gelós. Això era Belònia? Vell Gelós. Que el gelós era ell, no ella. Ah, gelós, ah, bueno. Això jo... Sí, ui, sí, claro, bueno, tot això del gelos és un invent també, i allò que durante 8 fríos meses d'invierno, a veure, quin collons d'any té 8 mesos de frío, no? O sigui, llevo el féretro... Calma, que ja acabem aviat. El féretro del d'allò per la noche perquè no lo vien... I perquè no... Bueno, és que tu llegeixes i dius, ei, per favor. Us anuncio que estem fent una inversió per tindre micròfonos i per poder tenir tota la comunitat assistent a cada acte, poder comunicar-se. Això que, perdona Lluís, això que has dit de si algú vol... Sí, està circulant... Sí, que vull dir que teniu aquí la còpia, que el que pugui, si ho volen demanar aquí ja li podeu enviar des d'aquí. Ah, bueno, vale, però escriviu, sisplau. Escriviu, tothom que ho vulgui, escriviu allà, sisplau. I aquí com està la còpia, des d'aquí ja ho envien. Allà posa Felip el Vell amb B baixa, si no us agrada, canvieu. És que és això, jo he dit amb B baixa. És que la correctora... Ja saps tu, tu saps qui és la correctora, La Maruja. Ella va dir, és de vell, de guapo, i jo vaig dir amb B alta. Ah, si m'has dit jo con V. No. De viejo sí, pero de bello no. Bueno, pues no se m'ha entès. Faràs un llibre sobre el tema? Resulta que estic parlant amb agafar aquest llibre, posar noves aportacions a aquest llibre, perquè amb el... Espera. Sisplau. Resulta que a l'Hospital Clínic van agafar un dit de l'emperador, van agafar un... Això ja no és de la conferència aquesta. Van agafar un dit de l'emperador... Està parlant d'això. I van analitzar el dit. I van dir que van trobar cristalls d'àcid úric, que és la gota, i el plasmodium falciparum, que és el que provoca el paludisme. Molt bé. Llavors jo, pum pum, me'n vaig al centre d'investigació a l'Hospital Clínic i dic, escolti, miri, jo crec que vostès han demostrat que Carles I no va morir a Juste. Cony, per què? Dic, perquè jo li demostraré que a Juste, en aquella època, no podia haver paludisme. Per pam, pam, i vaig fer un article i a l'Hospital Clínic m'ha donat la raó. O sigui, jo no he demostrat que morís a Sant Jeroni, però tinc un document... Un estudi científic? Científic, dels tios que han analitzat i li vaig dir, perquè era una època freda i el mosquit aquest només pot viure menys de 600 metres d'alçada amb un clima càlid, tropical i amb humitat. I ahir us he fotut un fred i a més està més alt. I llavors me diuen, per què no estudies les muertes de paludismo en la província de Càceres? I vaig trobar un llibre i el vaig presentar tots els estudis. Sí, sí, no, i tens raó. Però llavors vaig fer una conferència això a Sant Jeroni de la Murtra i el professor Mayor, que és el que ha fet aquest estudi, em va dir que vindria. Però quan vaig dir el dia, va dir que estava a Mauritània. Dic, bueno, doncs vacuna't, si a cas. I clar, no va poder venir. Però jo hi era, Tu sí. Aleshores, clar, era... Omnipresent. Sí. Omnisapient.
era fer noves aportacions a aquest llibre, documentals d'aquest llibre, i afegir uns capítols de Juan Alaus. Però em fa molta mandra. No. Poc a poc. Bueno, i perquè té poc, té poca... I tinc poc material. Home, podria, si busqués, trobaria més material. Bueno, escolta, si no voleu res més, jo sí. Tinc ganes d'anar a sopar. Sí, ja. Si no hi ha més preguntes. Us informo que la propera activitat, la 183, serà dins de dos dilluns i la faré jo perquè m'interessa molt i us convido a recuperar el punt de vista català. Perquè, lògicament, Castella, Madrid, l'estat espanyol ens ha anat imposant el punt de vista castellà. I això se'm va ocórrer arran de, en el llibre de la traïció dels líders, la Xirinàs, que us recomano. En un moment determinat diu, des del punt de vista català, que és el punt de vista que interessa aquest llibre, aixeco els ulls i diu, Lluís, tu ets català? Sí, explica'm el punt de vista català. Expliquem el punt de vista català. Vaig contestar, mira, puc explicar més o menys el punt de vista de Lluís, però el punt de vista català, què és això? Llavors vaig començar a escriure articles amb aquesta idea. I, per exemple, en un moment determinat, des del punt de vista català, és absurd que nosaltres posem a votació si som una nació i som en tornar a ser lliures. És absurd. Sabem que som una nació i sabem, o sentim com a mínim, que volem tornar a ser lliures. Per tant, he fet ja tres conferències, A, B, C, D, E, F, G, H i J, del punt de vista català. I ara el proper serà KL, perquè posar M sembla propaganda, KL del punt de vista català, anar afinant el punt de vista català. I voldria que algú que m'ajudi, si aquí algú sent que sí, que ho podem fer junts, jo encantat, perquè ha de passar a ser una tasca col·lectiva, recuperar el punt de vista català. Perquè recuperant el punt de vista català tot canvia. Oi que si portem ulleres fosques tot es veu fosc, ulleres de sol, però la foscor no està fora, està a les ulleres, treu les ulleres i és clar. Doncs des del punt de vista català tot canvia. I no té cap sentit anar demanant un referèndum, sobretot si diuen com Escòcia, amagant que Escòcia el 2014 els hi van fer tupinada. Un 70% més o menys de sí real ho van convertir en 55% oficial de no. En total complicitat de l'Alex Salmon, l'Sturgeon, el Scottish National Party, mitjans de comunicació independentistes escocesos, com aquí. Sense aquests, no es podria impedir la independència, que és el que han fet aquí. I allà els hi van robar el referèndum. Val? Llavors, recuperem el punt de vista català i guanyarem ràpid. Aquesta és la meva proposta. Doncs, si no hi ha res més... Ah, una cosa, sí, sisplau, m'oblidava. Que l'acte és gratuït, però mantenir el local, etc., costa diners. Allà hi ha una càpsula sortida, donacions. Si podeu posar-ho, moltes gràcies. I moltes gràcies a en Daniel, una vegada més. I el Manel, que el tornarem a tenir, I'm Miquel.